Batalletes Especials Sant Jordi recordem la figura d'un escriptor que fa 10 anys que ens va deixar, Manuel Vázquez Montalbán. És una entrevista amb Blanc i Negre que li va fer el cardedeuenc Jaume Rodri pel programa Donotes i Homenots. N'hem fet una selecció en què veureu que explica les seves arrels i per què no parla correctament el català. Tu neixes a Barcelona l'any 39, és a dir, vas néixer amb la guerra encara o ja no, havia acabat? Mica, just havia acabat. Una mica després, sí. I, per tant, les teves arrels són d'aquí, però sobte de veure, i per tant aquí penso que hi ha d'haver una explicació, que des del punt de vista familiar i ambiental, tu pertanys, diguem-ne, més aviat al món cultural castellà, o sense més aviat, decididament. Sí, sí, totalment, perquè les meves arrels són les arrels d'immigració, llavors el clima del barri en el que jo vaig créixer era un clima castellà, un barri bàsicament d'immigració. L'educació, l'ensenyament que s'havia al barri era un ensenyament en castellà. Ja no parlo de les condicions generals, ambientals, dels mitjans de comunicació, etc. I llavors, inclús el meu accés a la cultura catalana va ser un accés molt, molt retardat, no? Per exemple, un lector sistemàtic de literatura en català no ho soc fins que tinc ja 22 anys o 23 anys. I per mi va ser un descobriment realment molt, molt positiu, però una mica tardà. El fas a la universitat, aquest descobriment, diguem-ne? Sí, en part el faig a la universitat, sí. Aleshores, el fet de la immigració, i aprofitem per dir-ho, és difícil per un escriptor i un home que pensa, evidentment, en paraules, en cultura castellana, sent una mica el fet aquest, diguem-ne, suposadament marginador, diguem-ne, d'una cultura o no? T'has sentit tu, et sents a Catalunya diferent de com et sentiries, per exemple, escrivint a Madrid? Per què no hi has anat? Per què t'has continuat sí. quedant aquí? Bé, jo crec que sí que és diferent perquè, de fet, la llengua pròpia literària de Catalunya hauria de ser el català, això està molt clar. Inclús moltes vegades, per reflexar la realitat social, jo em trobo amb problemes de que la gent parla les meves novel·les en castellà quan el més lògic és que parlés en català. I llavors s'hauria d'arribar, per la meva part, a una novel·la bilingüe, que seria el resultat una mica de la meva literatura. Ara, això és una convenció literària més que utilitzo, de que la gent parli en aquesta llengua. Jo crec que hi ha unes coordenades culturals molt, molt diferents a Barcelona i a Madrid. Jo crec que hi ha una cultura, així com hi ha una literatura catalana que només es pot fer en català, hi ha una cultura catalana, o sigui, jo no em refereixo a literatura, sinó una cultura catalana que també es pot pensar en castellà i es pot expressar en castellà, encara que això no sigui literatura catalana, això ho tinc molt clar. No? Toquem un tema, em fa el fet que molt important, és a dir, que moltes vegades doncs, no s'ha plantejat, i a mi m'agrada, em plau molt sentir-lo, tot i que pot escandalitzar, és a dir, que la cultura catalana és una cosa molt més enllà que la llengua catalana. No és que sigui més enllà. Més profunda, no, més ampla. No, més enllà. Jo, per exemple, la literatura és un fet lligat a la llengua, evidentment, i ni jo, ni Jaime Gil de Viedma, ni Carlos Barral, ni qualsevol escriptor que escriviu en castellà a Catalunya podem passar per escriptors de literatura catalana. Això seria una barbaritat i seria un contrasentit. Ara bé, participem d'un mitjà cultural, d'unes vivències culturals, d'una sabidoria convencional, d'una manera de viure, d'unes relacions interpersonals i socials molt diferents de les que té un escriptor que viu a Madrid. Exactament. I això crea doncs, una predisposició psicològica i receptiva molt diferent i això forçosament es reflecta a la novel·la o a l'escriptura o a qualsevol escriptura. De tal manera que sent bo i sent una novel·la escrita íntegrament en castellà, d'alguna manera entre paraula castellana i paraula castellana hi han conceptes culturals de vida i de relació catalans que s'hi han introduït. Sí, jo crec que sí. Això és un fet que jo moltes vegades he dit que era un fet provisional, perquè sense cap dubte en el futur, en la mesura que el català arriba a la plena normalitat, serà una llengua literària hegemònica a Catalunya i no es produirà això que ha estat un fet anormal a la història de la literatura catalana i és l'aparició d'un grup d'escriptors en castellà a Catalunya. Això ha estat condicionat en gran part per la situació de la postguerra, per la situació de la postguerra, perquè no havia estat mai un fet important. A Catalunya escriptors en castellà importants, tant quantitativament com per la seva obra, pràcticament no hi ha hagut mai. O hi escrivien tots, que era el moment en què la llengua estava molt malament. Sí, però llavors tampoc produeix un gran escriptor. No? I llavors t'has sentit ben acollit com a escriptor, o quan hi va haver el ressorgiment català aquí,
Em diu, bueno, este el Manolo, o aquest el Manolo, que sempre escriu en castellà, és d'una mica de marginació o no? O et vas sentir ben acollit? És a dir, hi ha bona relació entre... Hem de partir del fet que el mercat més important de literatura dins de l'estat espanyol, tant en català com, clar, en català és lògic, però en castellà és Catalunya. O sigui, el lloc de l'estat on es venen més llibres en castellà és Catalunya i no puc queixar-me, o sigui, en aquest sentit no he sentit. Jo crec que s'ha produït una reacció una mica zoològica davant d'aquest fet, no? O sigui, hi havia una parcel·la d'idioma privilegiat, que era el castellà. Quan comença el català a treure una mica el cap, doncs es comença a produir una sensació d'inquietud. A la mesura que el català va ocupant l'espai lògic i normal, doncs cada vegada es produeix més inquietud. I així arribem, per exemple, al manifest dels 2000, que la meva opinió és un manifest zoològic, és a dir, aquella sensació de que tens un territori que és teu i que te l'estan traient a poc a poc. I és una reacció, per tant, a la meva opinió, irracional, perquè el lògic és que el català sigui, com diu l'Estatut, la llengua pròpia de Catalunya. De Catalunya. Manuel Vázquez Montalbán, hi ha una cosa que semblava que podia ser un presagi, però que de fet finalment no s'ha donat, i és que el teu primer llibre el fas a la presó de Lleida, quan tens uns 20 anys, i que hi vas arrel d'uns actes de solidaritat amb els miners d'Astúries i tal. És dir, que la teva inserència en el món polític no és ni ocasional ni temporal, sinó que sembla que té llarga trajectòria endarrere. I aquí va la pregunta, i en tindrà endavant, és a dir, les darreres dificultats en el si del Partit Socialista Unificat de Catalunya, en la qual tu milites, i no solament milites, sinó que ets important, responsable d'una àrea com la Comunitats, abans de dimitir, doncs et fa pensar que políticament s'ha acabat? No, és que el fer política, jo crec que en l'etapa de la clandestinitat, les formacions polítiques de l'esquerra i resistencials, doncs només hi havia una dimensió política, era fer front a la provocació irracional que significava la dictadura, crear unes condicions democràtiques i pràcticament llavors la relació entre política i ètica doncs era una relació molt estreta. No? Llavors quan arriba la legalitat jo crec que la política passa a ser una cosa diferent. L'element tecnològic, la professionalitat, el saber fer política, en el sentit, és molt més determinant. I llavors és quan jo crec que una sèrie de persones que han fet política per altres qüestions, doncs ja no és el nostre temps, en el sentit d'una vinculació molt, molt estreta, encara que jo dic que política es fa sempre, inclús quan no la fas l'estàs fent. Per això jo continuaré fent política, però tinc l'aspiració de quan aquest país ja quedi per sempre més, o almenys per una llarga temporada, al marge del perill de todos al suelo, doncs quan hi hagi una certa consolidació democràtica real, doncs deixar de tenir una participació política que jo reconeixo que en gran part només la tinc per reforçar amb el poc o molt prestigi que pugui tenir com a escriptor la imatge d'una formació política determinada. I va canviar la teva vida a partir del Premi Planeta? No, absolutament no. Escric el mateix. L'únic que vaig fer amb el Premi Planeta va ser pagar algunes lletres desplaçades i va ser tot el canvi, perquè de fet els meus hàbits vitals van continuar estant els mateixos. Ets d'aquests d'hàbits una mica setes, és a dir, de treballar de bon dematí, més que no pas de la nit, sí. De treballar hores seguides al dematí i després a la tarda dedicar-te a veure els amics. No, sóc molt irregular. O sigui, no hi ha... No, començo a treballar molt, molt aviat, però després puc estar perfectament 8 hores contemplant les musaranyes, com es diu, o inclús 3 o 4 dies sense fer res per un problema de no tenir voluntat de fer absolutament res i de sobte, doncs, en 2 dies o 3 produir molt. Soc molt irregular, però en gran part escric sota la pressió del molt treball. O sigui, si jo crec que si jo no tingués molt treball, a priori, seria molt gandul. Imaginem que et fan a tu el teu personatge, el Pepe Carballo, si el fessin director general de Ràdio Televisió Espanyola, què faria o en què es notaria el canvi? Per exemple, que vosaltres aquí a Televisió Cardedeu hi viuríem més tranquils. No t'ho diríem, t'aixecaries la hipoteca que tenim a sobre. En quant al cas aquest de l'ocupació de la Televisió de Cardedeu i què penso d'això, jo crec que és un exemple d'una determinada concepció del fet de comunicar
i d'una determinada concepció del fet de produir cultura. És a dir, jo crec que en aquest moment hem arribat ja a una elecció molt clara entre un criteri passiu i centralitzador de fer cultura i un criteri actiu i descentralitzador. El primer caracteritza la cultura que s'està produint sota la influència del capitalisme monopolista, és a dir, grans centres de producció de cultura, per exemple, un gran teatre nacional, una gran televisió centralitzada, etc., etc., que és una manera de centralitzar la cultura i una possibilitat de controlar-la, i sobretot de transmetre a través d'aquests organismes molt centralitzats una determinada ideologia. I un altre criteri que és l'oposat, és a dir, la descentralització. El donar més importància a la pluralitat de centres d'emissió de cultura, és a dir, que sigui més important que hi hagin 300 teatres independents a tot un estat que un gran centre dramàtic, que sigui més important que hi hagin 500 emissores de televisió que una gran central de televisió, perquè si hi ha 500 emissores de televisió o hi ha 300 grups teatrals dramàtics, això significa que hi ha una major dimensió d'una cultura participativa. I en canvi, quan es fa una cultura passiva, provoca que hi hagi molts espectadors, molta gent passiva davant del fet cultural, però molt poca gent que sigui actor, és a dir, molt poca gent que faci cultura. Malgrat que reclamis, com algú doncs, aquí ho volia recordar fa un moment, de fer un partit que es presenti a les eleccions, prometent que passarà en la segona part de dalt, no? Ah, sí, sí, això és important. Bueno, això era una mica en sentit de l'humor, perquè jo crec que el partit que ho prometi pot guanyar les eleccions. Però és que a part d'això, a mi Dallas, que m'ha semblat el programa còmic més important que s'ha fet mai a la història de la televisió, jo reconeixo que jo necessito que sàpiga com va tot allò. Jo no puc... T'ha arribat a... Sí, sí, jo no puc morir sense sàpiga què ha passat allà. No? I per acabar de rodonir aquest programa de Sant Jordi, us deixem amb una enquesta dels llibres que els cardedeuencs vau escollir per llegir o regalar el 1996. A l'enquesta d'aquesta setmana els hem preguntat als cardedeuencs si havien comprat algun llibre o alguna rosa. Ha comprat algun llibre o alguna rosa per aquest Sant Jordi? Bueno, la rosa suposo que me la regalaran més tard i el llibre he comprat, sí, el nou del Bernardo Achaga, que és Esos cielos. Sí, un de misteris que va de la Cristi, el nen desaparegut, i un del Wally perquè pugui buscar i entretenir-me una mica en les estones que tingui lliure. No, ni llibre ni rosa. I la rosa li regalaran? Sí, el meu marit. Ara, de llibre, normalment no compro mai. De llibre. Sí. Tres llibres i una rosa. I els llibres, quins títols són? Són de la col·lecció de Pesadillas, Sangre de Monstruo, No bajes al sótano i Los espantapájaros andan a medianoche. Sí, de roses n'he comprat dues i de llibres em sembla que em porto 6 o 7 perquè doncs, entre fills i neta i així, doncs sí. Quina mena de llibres, més o menys? Algun títol? Sí, bueno, aquest del Manolo de l'Assumpte Marginat, després també dels altres, ja no me'n recordo els noms que m'he quedat. Me n'he quedat, no sé, tres o quatre més. He comprat una rosa i ara estic mirant a veure si compro algun llibre per aquí. Estic fent voltes a veure si trobo una cosa que m'agrada. Oh. El compraré ara quan vingui la família. Vindrà la meva senyora amb els nens i anirem a comprar una rosa per ella, una rosa per la nena i un llibre per cada un. Sí, llibres. A Pesadillas. No bajes al sótano. I... La sonrisa de la muerte. Doncs ara estava mirant aquí de comprar-lo i no trobo el què encara. Però suposo que trobaré algun títol que m'agradi, un llibre que m'agradi. I la rosa ja m'han regalat. He comprat roses, he comprat llibres i encara vaig a comprar més llibres. No és la tradició. I quin tipus de llibres, més o menys? Al moment, doncs, conte infantil pel nen, que té 3 anys, i aquesta nova sèrie que sortirà de Pesadillas, que se n'ha comprat un en ella, i ara vaig a mirar algun pel meu company.
Bueno, ara acabo de sortir de casa i ara vaig amb la meva senyora i la nena pues, a veure si trobem alguna cosa per aquí. Segurament que comprarem alguna cosa, sí. Home, avui no es pot passar sense comprar l'arròs, eh? És un dia assenyalat. De moment encara no hi he anat, no he tingut temps. Estem aquí enfeinats una mica i espero que antes no es pleguin les paradetes dels llibres, tinguem temps d'anar-ho a comprar, com que les tenim aquí mateix. Suposo que ens donarà temps. Arca!